Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Guanyarem! Guanyarem! Moltes dones per totes! Guanyarem! Guanyarem! Guanyaremos! Mai deixeu de lluitar! Guanyarem! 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 Us mereixeu tot el que esteu aconseguint i esteu enamorant a tothom. Avui també guanyarem! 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 We'll win! We win! Forza Waterpolo de Mataró, noi quelli de l'hockey siamo con voi, e determinazione e forza. Guanyarem! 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 Molta força i determinació per la Sirena Mataró. Vinga, noies, guanyarem! Ganaremos! Guanyarem! Guanyarem! Good luck, Rue! Go Bears! Guanyarem! Let's go, Rue! Guanyarem! Tenim una gran oportunitat. Ara és el moment. Guanyarem! Guanyarem! Estic convençut que després de guanyar la Copa de la Reina amb un dels millors equips d'Europa, que és el Sabadell, aconseguireu guanyar la Copa d'Elm.
Guanyarem! Guanyarem! Farem història! És la nostra oportunitat! Guanyarem! Ànim, equip! Guanyarem! Mucha suerte para la feina al Fort de l'Alent i a por todas! Guanyarem! Vosaltres voleu la Copa i nosaltres volem explicar-ho. Des d'aquí al Sorrall, demà hi tornarem i guanyarem! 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 Molt de sort, noies! Som les millors! I a quin teves? Guanyarem! Ànim, Mataró! Això és el principi de tot! A Fort de l'Alent! Guanyarem! Força el Sirena! Va, qui guanyarà? El Centre Natació Mataró. Qui guanyarà? El Centre Natació Mataró. Que qui guanyarà? El Centre Natació Mataró. Guanyarem. Guanyarem. El qui? Una cosa. Cache que tu frano, que zaquer disume. Bueno, noies, ja sabeu el que sempre dic. Que un guanyador no és el que guanya sempre, perquè ningú guanya sempre. Els guanyadors són els que sempre creuen en victòria. Gaudiu, disfruteu, jugueu amb equip i això, i el vostre esforç i fer el que sabeu fer, us portarà la victòria. Guanyarem! Marca de la casa, Marant Jiménez, sense mirar porteria, Camins! Som-hi! Laura López llança gol! Quina Guinsons aixeca, llançament, gol! Que bé que l'has trobat, Quina! Ataca, va seguir, suca Cambrai. Avança, llançament, gol! Aquest acte que serà el colofó d'aquesta setmana històrica per Mataró, per l'esport i sobretot per al waterpolo femení, perquè ja són a baix les campiones de Copa Lent i de Copa de la Reina, i d'aquests moments, d'aquests instants, pujaran fins aquí, fins al saló de sessions que tenen just a la meva esquerra, a la vostra dreta. Unes jugadores que, com dèiem, van guanyar la Copa de la Reina ara fa ja una setmana i uns dies, però que no es va fer cap acte de celebració, precisament per la preparació d'aquesta Copa Lent que es va aconseguir, com també van poder seguir a través de Mou Televisió. Dos títols que ara sí, arriba el moment de posar-li aquesta cirereta del pastís de la celebració. No només hi haurà la recepció, sinó que, a més, podran sortir al balcó, on, de moment, minuts abans de començar aquest acte, hi havia molta gent, força gent ja esperant aquest moment. És un moment també històric, perquè això només ha passat una vegada en tota la història, i va ser l'any 2009. De fet, farà demà passat, dia 21, 7 anys d'aquest esdeveniment, el 21 d'abril del 2009, quan el Club Hoquei Mataró va sortir per primera vegada a la història al balcó per oferir la Copa de les Serps. Avui, precisament, fa 7 anys d'aquesta fita, d'aquesta consecució de la Copa de les Serps, el referent, el precedent del que veurem i viurem en el dia d'avui amb la Sirena Mataró, que sortirà aquest cop amb un títol europeu, amb el segon títol europeu que s'aconsegueix aquest mes, en un mes d'abril, com dèiem, 2009 i 2016, i a més també hem de dir que ho faran amb un doblet que també és, òbviament, històric, amb aquesta Copa de la Reina i amb aquesta Copa de la LEN. De moment, a la sala de sessions, també força gent, encara no ple del tot, l'acte que estava programat perquè comencés a 8:15, encara queden 3 minuts per arribar aquesta hora. Són ara, falten 3 minuts per 8:15, i que pràcticament està tot a punt per començar. I com explicàvem, el moment que segurament amb més interès tindrà a nivell general, que és quan surtin al balcó a oferir les copes, serà just després de la recepció oficial que l'Ajuntament de Mataró ha preparat per les campiones de Copa, i que de fet es pot veure des de fora a una pancarta ben gran que s'hi ha situat per aquest moment, per aquest instant, que passarà també als anals de la memòria. I com ara hem pogut tornar a rememorar no només el moment en què es va guanyar la Copa Ser, sinó també quan es va venir aquí l'Ajuntament, quan es va sortir amb la Copa, quan hi havia molts jugadors del planter i, evidentment, també aficionats i gent vinculada no només al món de l'hoquei patins, sinó també de l'esport, van poder ser a baix per
veure aquest moment, doncs, les imatges que podrem veure d'aquí uns instants, d'aquí uns minuts, quan hagi acabat aquesta recepció, també quedaran a l'arxiu històric i a la retina de moltes persones que podran, a cap d'un temps, tornar-les a veure, tornar a viure un moment que no deixa de ser transcendental dins el món de l'esport mataroní, per aquest doblet, per aquests dos títols, per com s'han aconseguit, de quina forma, sis dies l'un de l'altre, per ser els dos primers títols en aquestes competicions, en l'EN i en Copa de la Reina, i de fet, per com s'han aconseguit. Recordem que la Copa de la Reina es va guanyar al Sabadell en l'any del centenari, quan aspiraven tornar a guanyar tot, que es va fer després de sis anys sense que perdessin un partit de competició oficial, i que també ho van fer en contra, que va ser pràcticament perfecte. No només aquest partit va ser o serà recordat, sinó també ho farà el partit o els dos partits de Copa de l'Elen, que encara són molt recents, la victòria del divendres passat davant del Lulalochka rus per 16-12, i després, òbviament, la final perdida i viscuda també davant del Buliagmeni de Grècia per 5-6. Com podem veure, de moment a fora encara les jugadores esperant aquest moment de poder entrar cap a dins l'Ajuntament, i el que de moment es pot veure, doncs, és força gent. També veiem el fotògraf preparats per la primera de les instantànies, que serà tan bon punt entrin. Florin Bonca entra juntament amb Pau Cardenal, entre les jugadores que podem anar veient. Veiem a Bonamusa, a Bach, a Mireia Niederman, a l'heroïna segurament d'aquesta final, Clara Cambrai, amb els seus dos gols, amb el 5-5 i el 5-6. Jugadores de Mataró que saben el que suposa per la ciutat aquest títol, però també jugadores que no... Bona tarda a tothom, benvinguts a l'acte de celebració dels mèrits obtinguts tant a nivell estatal com europeu per part de l'equip de waterpolo femení, la Sirena Centre Natació Mataró, els dos que han aconseguit en només dues setmanes la Copa de la Reina i la Copa Lent. Les esportistes mataronistes d'història aconseguint en menys d'una setmana aquests dos títols de la seva categoria. Recordem, el 10 d'abril es van fer a Sabadell amb la Copa de la Reina, batent a un que semblava imbatible fins que les peronines van aconseguir guanyar-les, i tot just dissabte passat van obtenir la Copa Lent, a més a casa, una final a Copa de... Ara sí, eh? Una Copa Lent disputada a una final a 4 al Centre d'Esports al Sorrall. En aquests moments, l'alcalde de Mataró, David Bote, i el regidor d'Esports, Josep Maria Font, reben a la porta de l'Ajuntament l'equip format per les 13 waterpolistes i els tècnics de la Sirena Centre Natació Mataró, acompanyats del president del club i membres de la junta directiva. Tots ells pujaran fins a la primera planta, al saló de sessions, on tindrà lloc la recepció oficial que el consistí ho farà a les campiones. Us recordem que podeu seguir aquesta part de l'acte a través de la pantalla que hem instal·lat aquí davant de l'Ajuntament, també en directe per internet, a través de la pàgina web de l'Ajuntament o de MUTV, la televisió de Mataró i el Maresme. Els que esteu ara davant de l'Ajuntament, us preguem que no us presenteu, perquè aquest acte serà breu, intentarem que sigui breu i que aviat vingui el moment que tots esperem, que és la sortida de les jugadores al balcó perquè es puguin adreçar a vosaltres. Fan entrada ara les jugadores, saludades per l'alcalde de Mataró, també l'equip tècnic. Porten les medalles que les acrediten com a guanyadores de la Copa de la Reina a la Copa Lent. Per tant, ara el que faran serà pujar i instal·lar-se al Saló de Plens i podreu seguir aquesta breu cerimònia, aquesta breu recepció a través d'aquesta pantalla instal·lada aquí al carrer i també per internet en streaming. I de seguida, després d'aquests parlaments, la sortida del balcó, aquest moment que tots estem esperant.
Les jugadores que ja són a dalt l'Ajuntament, la Globa Sessions, les hem pogut veure pujant les escales cap al primer pis de l'Ajuntament. I ara, en breus instants, en uns minuts, començarà ja aquesta fase inicial de l'acte d'avui, d'aquesta commemoració o celebració que també vol fer l'Ajuntament de Mataró a les campiones de Copa i Copa Lent. Mentrestant, al carrer segueix havent-hi molta gent que pot també seguir a través d'una pantalla el que està passant, el que està passant aquí dalt, que ara mateix el que podem veure són les jugadores de primera fila assegudes. I també, com comentava, doncs la gent que ja hi era abans, precisament, abans que pugessin, d'aquí uns instants, qui parlaran seran l'alcalde de Mataró, David Bote, i a l'arxiver d'Esports, Josep Maria Font, també juntament amb ells, el president del centre, Joan Gros. Tots tres són ja just davant, ara mateix els podem veure acompanyats ara també de Florin Bonca. El regidor delegat d'Esports de l'Ajuntament, el senyor Josep Maria Font, intervindrà per donar la benvinguda als presents. Bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta sala noble de l'Ajuntament per retre un merescut homenatge a aquest equip de waterpolo del Centre Natació Mataró pels èxits esportius d'aquests darrers dies, en els que heu aconseguit, d'una banda, guanyar la Copa de la Reina davant del Club Natació Sabadell, equip que no perdia un partit des de fa 5 anys, i d'altra, conquerir en una final apassionant a la nostra piscina del Sorrall la Copa Lent, amb un ambient formidable i amb una piscina plena de gom a gom. Per tant, i com a punt de partida, felicitar aquest gran equip que ha aconseguit un quelcom molt important. També fer extensives les felicitacions al cos tècnic, al patrocinador La Sirena i, evidentment, al Club Centre Natació Mataró per aquesta magnífica feina de fa molts anys de formació de joves jugadors ja des de la base i esportistes i de retruc a persones. Labor a la cara, amb aquests importantíssims triomfs aconseguits, hem aconseguit posar la darrera cirereta al pastís. És evident que en qualsevol àmbit de la vida els èxits no arriben per si sols, sinó que són la conseqüència d'un treball de preparació anterior on es conjuguen aspectes com el sacrifici, l'esforç, la dedicació, la constància, l'esperit de subvenció. I aquest equip, a part d'un innegable talent esportiu, n'és un bon exemple de tot això. De segur que aquestes grans esportistes i també les seves famílies en són conscients de tots els sacrificis que han hagut de fer per arribar on estan actualment. Hores d'entrenament, desplaçaments, alegries barrejades sovint amb tristors. Però és evident que quan un fa el que li agrada i a sobre aconsegueix l'objectiu que es proposa, quan mira enrere s'adona que aquest esforç ha valgut la pena. I aquest de segur que és el sentiment que tenen totes aquestes magnífiques jugadores. Equip, el que heu aconseguit és extraordinari. I la ciutat us vol reconèixer perquè us ho mereixeu. Moltes gràcies per fer-nos viure l'esport del primer nivell amb la intensitat amb la que l'hem viscut. I també per aconseguir, a través dels vostres èxits, posar de relleu a la nostra ciutat tal i com heu fet. No hi ha dubte que aquests triomfs marcaran un abans i un després dins del món de l'esport de la nostra ciutat. Ja per últim, encoratjar-vos a que continuem amb aquesta línia de cara a les properes competicions, com els play-offs pel títol, que aviat començaran un cop s'acabi la lliga regular, perquè de segur que continuareu donant-nos a tots moltes alegries. Moltes felicitats, doncs, per tot el que heu aconseguit i molta sort de cara al futur. Moltes gràcies. A continuació passem la paraula a l'entrenador de l'equip, el senyor Florin Bonca. Hola, una bona tarda a tots. Gràcies, alcalde, gràcies, regidor de l'esport, autoritats, gràcies per aquest acte. I vull començar, gràcies a tots els voluntaris que han fet aquesta feina ben feta. Gràcies a la Helena Padilla, que també és la Copa teva, la Copa d'Europa teva. Gràcies a Pau, el guió no ha sigut fàcil. Gràcies a Carles, gràcies a Núria. No ha sigut tan bé, treballar amb aquesta nena no ha sigut fàcil, també. Gràcies als peques,
les noies, nois, vale? Sou part de tot això. Vale? Gràcies a la Sina per creure en aquest magnífic equip. Gràcies al centre per apostar per aquest equip, per confiar en aquest projecte. Vale? I gràcies a l'afecció, per vostre suport. Sou número 14 d'aquest equip, també. Vale? I finalment, gràcies als artistes de l'aigua. Nosaltres hem posat el guió i vosaltres heu interpretat a la perfecció i ens ha posat, ha portat el més alt possible. Gràcies a tots i que no pare la sinfonia. Gràcies. Només unes paraules a la gent que està baix al carrer, dir-los que no els veiem, però sí els sentim. Per tant, quan aplaudeixen, que sapigueu els que esteu a baix que us sentim. Per tant, aplaudiu ben fort. Se sent, eh? Se sent. Molt bé. És el moment ara que ens adreci unes paraules la capitana de l'equip, la sirena Centre Natació Mataró. Hauria de dir la senyoreta Marta Bach, sí? És així? Doncs endavant. Bona tarda a tothom. De part de tot l'equip, m'agradaria començar agraint el suport que hem rebut de part de les autoritats. Vosaltres sou representants de grans institucions i saber que esteu amb nosaltres ens ha donat i ens segueix donant molta força. Gràcies. En segon lloc, res de tot això hagués estat possible sense la destacada presència del nostre patrocinador. La Sirena ens ha permès formar-nos com un equip més que competitiu i hem anat de la mà d'en Francesc Casavella a tot arreu. Sap que és el nostre sireno preferit. Gràcies. No podem passar per alt el gran seguiment que ens han fet els mitjans de comunicació dels esdeveniments més recents. La dimensió que ha agafat tot plegat i la quantitat de reconeixements que estem rebent no són fruit de l'atzar. Hi ha molta feina darrere i molta voluntat, implicació i dedicació de molts periodistes, com en Cesc, la Maria, l'Edu o en Josep Arnau. Gràcies. També volem remarcar la presència de MUTV, que, a part de ser-hi sempre, van ser promotors del vídeo motivacional que van veure uns instants abans de començar la final. A tots vosaltres, a tots els que treballeu per difondre la cultura de l'esport i a tots els que apareixeu al vídeo, moltes gràcies. El club, el Centre de Natació Mataró, el qual representem i del qual ens sentim part. Tots junts fem centre, i ara més que mai. Sabem que organitzar un acte com aquest comporta molt de sacrifici i molta determinació. Esperem que us sentiu recompensats amb aquestes paraules d'agraïment i amb l'actualització del palmarès del waterpolo femení. Sabem que darrere d'aquests grans objectius hi ha molta feina que no es veu, però que ara i aquí volem reconèixer. Moltes gràcies. Aquests objectius i aquesta feina van començar fa uns quants anys, quan el femení només era una idea, i es va dur a terme una recollida de firmes i la idea es va esdevenir una realitat. L'Helena Padilla, aleshores, ja era una de les protagonistes i ha viscut tota l'evolució d'aquest equip. Derrotes, ascensos, victòries, classificacions a la Copa de la Reina i a Europa, finals de copes i de play-off. Padi, aquests títols no deixen de ser una continuació del camí que vàreu iniciar. Tu especialment i tots els que heu format part de tot això en algun moment de la vostra vida. Sentiu-vos molt part d'aquests èxits. Quan la carretera està marcada, és molt fàcil circular i molta gent ha anat aplanant la via i apartant obstacles. Ara hem de procurar que els sirenets i les sirenetes del club segueixin creixent i creixent amb la mateixa il·lusió que hi havia en aquest moment. Als petits de la casa, a la cantera i a totes les famílies del club heu tingut el paper importantíssim aquests dies i teniu molta responsabilitat a la continuació de tot això. Tots treballarem perquè sigui així, socis, voluntaris i treballadors. De tot cor, moltes gràcies. I a vosaltres, a Mataró, ens sentim orgulloses de representar una ciutat com aquesta, volcada incondicionalment amb nosaltres i dedicada a ajudar-nos quan més us necessitàvem. Com ha dit en Florín, sou el número 14, que qualsevol equip voldria tenir al seu costat. Algunes ens heu vist néixer, d'altres ens heu acollit i a totes ens agradaria quedar-nos. Sincerament, competim a totes les persones que no poden gaudir d'una afició com aquesta. Gràcies. Finalment, i com no podia ser d'una altra manera, hem dedicat les paraules més especials a aquelles persones que, sense dir-nos-ho, pateixen les derrotes, més que nosaltres, però que ens permeten viure les victòries com si fossin només nostres. Aquelles persones que ens van apostar per nosaltres abans de que naixessin i que, bàsicament, són els responsables de la nostra presència aquí. Els pares i mares, els exemples més clars d'altruisme, els que ho han donat tot per nosaltres i que van deixar dedicar-se exclusivament a ells per viure una vida compartida amb tots nosaltres. Els èxits esportius volem que serveixin per tornar-vos part de tot l'esforç que heu fet fins ara i que compartim vida. Els títols també són vostres. Només són una petita representació de la gran feina que esteu fent.
Finalment, a la mà dels pares van els germans, tiets, avis, cosins, nebots, cunyats i companys sentimentals. Aquest any l'equip està ple d'amor i no es pot obviar que és un fet que contribueix a mantenir l'humor pels núvols. A tots vosaltres, gràcies. Per acabar, l'únic que ens queda per dir és que som molt conscients de la part de culpa que teniu tots i cada un de vosaltres. Aquests títols són vostres i vostres. Ho havíem somiat, seguim somiant i no volem despertar encara. Moltes gràcies a tothom. És el torn ara del president del Centre de Natació Mataró, el senyor Joan Gros, que a més vol oferir la Copa de la Reina i la Copa Lent a l'alcalde. Senyor alcalde, regidor d'Esports, regidores i regidors de l'Ajuntament de Mataró, amics i amigues, avui estem aquí, com deia el Rafa, per oferir els trofeus a la ciutat de Mataró. Aquests trofeus que ens han costat tant d'aconseguir i que amb tanta il·lusió hem portat avui en aquesta sala. I és un dia d'agraïments i a mi em toca també agrair i repetir molts dels agraïments que ja s'han dit, però crec que val la pena. En primer lloc, a l'equip. A l'equip pel seu esforç, pel seu sacrifici, pel seu talent, pel seu compromís, que és el que ha fet possible que realment això es pogués assolir. També els entrenadors, en Florín Bonca i en Pau Cardenal, que han sigut els encarregats de conduir aquest esforç i aquesta dedicació a bon termini amb els seus consells, amb el seu ajut i amb la seva experiència tàctica. La delegada, sens dubte, sempre allà, la Núria Álvarez, i la persona que al final ha anat arreglant tots aquests desperfectes que no es porten dur i tant de contacte com és el waterpolo es van produint, que és el Carles Roig. Des de l'any 99, com ja s'ha comentat, es va començar a fer waterpolo femení en el centre. I des de llavors ja han hagut un munt de jugadores, d'entrenadors, de delegats, que són els que han anat construint aquest equip i que pas a pas han anat permetent que aquest equip assolís les fites que avui estem aquí celebrant. Són molta gent que hauria de mencionar, però deixeu-me mencionar només uns pocs, com són el Vicenç Tarrés, l'Helena Padilla o el Paco i la Júlia. També mencionar molt específicament el responsable de waterpolo del centre, en Beto Fernández, i el director esportiu, Joan Marriera, que són els que organitzen i munten tota l'estructura perquè això sigui possible. I un últim important agraïment per qui en l'any 99 era el president del centre i que va ser qui va posar en marxa tot això i que ho va acompanyar fins que ja va deixar la presidència, que és el senyor Josep Marriera. També agrair a tots els socis de l'entitat. Ells són els que fan que el centre continuï funcionant, que puguem seguir disfrutant d'aquestes instal·lacions en les quals s'entrena, que comparteixen amb vosaltres els moments d'entrenaments, a les instal·lacions, a la làmina d'aigua, i que estic segur que avui es senten molt orgullosos d'aquests resultats. Els patrocinadors, que són els que ens ajuden a que això sigui possible, molt concretament el patrocinador oficial, que és Congelats de Sirena, i el seu conseller delegat, el senyor Francesc Casabella, també el Tecnocampus i la seva presidenta, la Dolors Guillem, Aquadis, el Tot Mataró i la Fosbury, a International House i altres empreses que ja se'ns faria molt llarg d'anar mencionant, però que durant molt temps estan aportant a la mesura de les seves possibilitats a l'ajut que se'ns fa tan necessari per poder continuar en aquesta línia. Finalment, l'Ajuntament, que malgrat les dificultats econòmiques que tots hem experimentat i l'Ajuntament doncs, no n'és aliè, sempre ha sigut creient en els valors de l'esport i ha seguit donant-li suport i apoyant-lo perquè segueixi aconseguint els resultats esportius, però també socials, educatius i formatius que l'esport contempla. Hem guanyat dos trofeus, però un ha sigut especialment remarcable pel fet de que l'hem guanyat aquí a Mataró. L'hem guanyat a Mataró i això ho hem d'agrair en primer lloc al Fernando Carpena, president de la Federació Espanyola,
que en una reunió, i delegat també de l'ALEN, que en una reunió doncs, va tenir l'habilitat o la rapidesa de posar sobre la taula Mataró com a possible seu d'aquesta Final Four i que finalment això s'ha pogut dur a terme. També l'Ajuntament de Mataró, que a part del seu ajut habitual, doncs, va contribuir a que la infraestructura estigués disponible i la poguéssim utilitzar. I de nou, un cop més, a la Sirena i a Tecno Campus, perquè conscients del moment extraordinari que representava aquesta Final Four, van fer unes aportacions addicionals per poder acabar de compensar tot l'esforç econòmic que això representava. Vull també agrair als voluntaris i als empleats del club, sense els quals no hauria sigut possible fer organitzar aquesta feina com es va fer. Han fet una feina molt important i hem rebut moltíssimes felicitacions per la bona organització d'aquest campionat. Això probablement ens donarà més facilitats perquè en el futur puguem tornar a plantejar-nos una cosa d'aquest tipus davant de la Lliga Europea de Natació. Dos agraïments més ja per finalitzar. Un s'ha mencionat aquí, és molt important, als afeccionats i sobretot a les famílies dels esportistes que segueixen a l'equip, l'animen i li donen tot el suport necessari. I l'altre, els mitjans de comunicació, que sincerament han tingut un comportament impecable, han donat una difusió que jo mai havia vist en el waterpolo, almenys en el waterpolo de la ciutat. Com deia, l'any 99 va començar el waterpolo femení en el centre de natació Mataró i a poc a poc es van anar aconseguint fites, reptes i objectius que es van anar plantejant. L'equip va anar creixent fins al punt de que esportistes individuals van arribar a un nivell que va permetre que portessin a la ciutat de Mataró medalles olímpiques, cosa que és un fet històric i remarcable. Però com a club encara no havíem aconseguit cap trofeu, no havíem aconseguit passar de ser subcampions o subcampiones de les diferents competicions en les que participàvem. Fa poc més de 2 anys ens vam plantejar si era possible donar un salt i participar també en competicions europees. Teníem clar que esportivament això era el que necessitàvem. Era el que necessitàvem perquè la competició estatal, doncs, més enllà d'un parell o tres de partits, teníem unes limitacions que no ens permetia créixer. Necessitàvem competir amb equips de més nivell, necessitàvem competir i agafar experiència internacional si és que algun dia volíem també plantejar-nos assaltar els títols estatals. Sabíem que era difícil. Fa 2 o 3 anys la nostra situació econòmica era complicada, però en aquell moment vam considerar que si aconseguíem tirar-ho endavant, la confiança que sempre hem tingut en aquestes jugadores ens permetria compensar aquest esforç addicional que teníem que fer. I no ens vam equivocar. Hem arribat molt més lluny del que ens podíem imaginar. Hem arribat a poder estar avui aquí celebrant-ho i celebrant uns títols que no fa pas massa eren pràcticament un somni i que avui ja són una realitat i una realitat que perdurarà per sempre. No acabem aquí, no s'ha acabat la nostra ambició. Tenim 9 reptes, ens queden títols encara per conquerir, tenim competicions en les que ja estem classificats per molt aviat. I tenim reptes que no són només esportius. Com a Centre de Natació Mataró també ens plantegem reptes de tipus social, econòmics i reptes d'instal·lacions. Crec que el que ha assolit aquest equip és un exemple de com una missió a mig plaç, amb ambició, esforç, convicció i tenacitat i bona feina es poden assumir reptes importants, impensables no fa pas gaire. Estic convençut que l'esport pot ser, com s'ha demostrat, una eina de promoció de ciutat i del seu creixement econòmic. Cal posar-hi els mitjans i les complicitats perquè això sigui possible i des del Centre de Natació Mataró estem plenament compromesos a participar-hi. Gràcies, alcalde, per aquesta recepció i esperem que ben aviat puguem tornar a venir per oferir els títols que encara ens falten. I per finalitzar el torn de parlaments institucionals intervindrà l'alcalde, el senyor David Bote, que lliurarà també una placa commemorativa de l'ocasió al club.
El que jo no sé, Rafa, si encara a baix hi ha gent o no. Els hi podem demanar, esteu a baix encara? Sí, no, no ho sent des d'aquí. Esteu a baix o no encara? Sí, una mica, eh? Sí, jo crec que sí que l'estat sentit. Benvinguts, benvingudes, especialment a totes vosaltres al Saló de Plens, que jo acostumo a dir sempre que per mi és el lloc més important de la ciutat. Content d'obrir-vos les seves portes per felicitar-vos, a vosaltres, als vostres entrenadors, també al club i com he dit, vaig dir l'altre dia, al patrocinador. Que heu fet l'honor de venir a lliurar-nos aquests trofeus i fer-nos partícips de la vostra felicitat, de la vostra alegria. Us haig de dir que sincerament us admiro, també us envejo una mica, ja que com a jugador mai vaig guanyar res. Us admiro pels excel·lents resultats aconseguits en aquestes dues competicions. Aprofitant que Sant Jordi és molt a prop, voldria compartir amb vosaltres quatre versos, seré molt curtets, d'una poeta polaca que es diu Szymborska. Vivimos más, pero menos precisos y con frases cortas. Viajamos más rápido, más a menudo, más lejos, aunque en lugar de recuerdos volvemos con fotos. La meva reflexió avui tracta sobre la importància que donem precisament al record personal, a la manera en què articulem i emmagatzemem les vivències. Els sentiments són quelcom molt més, i suposo que la llarga nit de dissabte així ho diu, són molt més que la foto. El que vau viure a Sabadell o l'altre dia a la piscina del Sorrall quedarà als vostres caps, als vostres cors, com un tresor absolutament per sempre. Però va molt més enllà, a més, de la simple imatge instantània del moment. L'imatge de les victòries quedarà a la retina de la majoria dels presents, també de tota la ciutat, dels molts que us van seguir per televisió. Era curiós com dissabte, el matí vaig estar al mercat i la gent deia «Tornarem a veure el partit». Doncs més enllà de quedar a la retina, m'agradaria que la gent prengui nota que allò que no es veu, d'allò que no es veu fàcilment en una fotografia, que és el que veritablement us ha fet guanyar aquests dos títols. I espero el triplete, això ja... Us ha fet guanyar aquest títol, dos títols. L'esforç, la dedicació, la constància i sobretot l'actitud que heu tingut durant tota la temporada. Hem de ser capaços d'explicar a tota la gent que les victòries són fruit de moltes hores de dedicació i que vosaltres, ara més que mai, sou un model i un referent més enllà dels èxits esportius. Gràcies també a vosaltres, a tot el club, per portar el nom de Mataró i els valors de l'esforç, la dedicació i el treball constant més enllà de les nostres fronteres. Amb aquest esperit, estic segur que entre tots aconseguirem tots els reptes que com a ciutat tenim plantejats. Moltes gràcies. Mentre es fa la fotografia, demanem disculpes a la gent que està al carrer perquè per un moment s'ha perdut la senyal, l'hem recuperada. I abans d'obrir les portes dels balcons de l'Ajuntament, també demanarem a les jugadores i al cos tècnic si són tan amables per poder fer una fotografia de família. I... Hola? Sí, perquè la premsa pugui tenir doncs, la foto amb tothom, si sou tan amables de poder venir aquí. Sí, agafeu les copes, no us les deixeu. Moment per aquesta fotografia d'equip, just abans, com comentaven, per fer el moment que molt probablement és el més esperat per tothom, que és quan surtin al balcó amb les dues copes i com també podíem veure fora, molta gent esperant aquest moment, que ara sí és molt proper. Just després d'aquesta fotografia ja aniran cap al balcó amb les dues copes, després dels discursos que hem pogut anar escoltant, de Josep Maria Font, de David Bote, del president del centre, de Joan Gros, i també de l'entrenador Florent Bonca i la capitana, Marta Bach. Recordatori és per a tothom, mentre la sala ja s'aixeca,
i les protagonistes passaran a ser, a més de les dues copes, les jugadores de la Sirena Mataró. Mentrestant, just davant l'Ajuntament, les persones que s'han aplegat per veure aquest instant que, com comentàvem, només s'ha viscut en una ocasió, el 21 d'abril de l'any 2009, en aquell moment, amb tan sols una copa, tan sols, i és fàcil dir-ho perquè era una Copa d'Europa també. A punt de sortir per la porta, per les portes principals, les finestres principals d'aquest balcó de l'Ajuntament, que veiem a les imatges al costat amb l'escut de la Sirena Mataró, l'escut del centre. De fet, un balcó de l'Ajuntament que s'obren ben poques ocasions en tot l'any. És molt significatiu, molt simbòlic i un moment únic el que es viu. Per això, per exemple, veiem els capgrossos de Mataró just a sota, que tampoc s'han volgut perdre aquest moment, molts d'ells amb vinculació directa amb algunes de les jugadores. Per exemple, recordem, després dels Jocs Olímpics, les van anar a rebre, en aquest cas, a les medallistes de Mataró, a Roseta Regó i Marta Bach, amb la medalla de plata. I avui també han volgut ser-hi. Mentrestant, al saló de sessions, el que podem veure és la gent dempeus, concentrada darrere del balcó que s'obrirà, que és el central. Aquest mateix, des de l'altre costat, que és la perspectiva que tenen les persones que són fora, i ara s'hi s'obre el balcó perquè surtin les jugadores amb la Copa de la Reina i la Copa Alent, les dues primeres copes que s'aconsegueixen en la història del centre en waterpolo. Doncs David Bote amb la Copa Alent i Lluís Maria Font amb la Copa de la Reina. I ara sí, les jugadores, que sens dubte es troben davant d'un moment molt, molt, molt especial. Marta Bach amb la copa, Kira Gibson al seu costat. Les copes, que una d'elles ara l'hem perduda cap a l'esquerra, tenim la Copa de l'Alent just al centre. I de fet hem vist que finalment s'han obert dues de les portes dels balcons. Cardenal i Roy just a l'esquerra. Interessant. Em sembla que David Botti també es dirigirà a la gent que hi ha fora. I aquí escoltem a tot a continuació. Bona tarda. Ja les tenim aquí! Les nostres sirenes ens han portat aquesta tarda la Copa de Reina i la Copa Alent, dos trofeus que han volgut compartir amb tota la ciutat, amb tots vosaltres. Per homenatjar-les, som tots aquí avui, aquesta tarda. Comparteixen amb tots nosaltres no només aquests dos trofeus, sinó la seva alegria, la seva il·lusió, totes aquelles sensacions que després d'aquest gran èxit ara estic segur que les envaeixen. Dos sensacions que són el fruit de moltes hores de treball, de molt sacrifici, sensacions que venen de després, que són el fruit de demostrar que són un gran equip. M'agradaria
M'agradaria que nosaltres, com a ciutat, també demostrem que som un gran equip, que fem pinya i que siguem capaços d'agrupar-nos i treballar conjuntament per solucionar els reptes que té la ciutat. I ara, com a exemple aquest fer pinya, els capgrossos també volen contribuir en aquest homenatge i faran un pilar en homenatge a les sirenes. Endavant, capgrossos! Gràcies a la colla castellera Capgrossos de Mataró per homenatjar les jugadores de la Sirena 133 de Mataró amb aquest pilar. I ara és el moment que conegueu, els que no coneixeu ja, segurament ja les coneixeu, el nom de totes les protagonistes. No sé si al coi caben totes, però les farem sortir totes, no patiu. Comencem, i així podran saludar una per una, amb la Marta Bach. Elizabeth Kiff. Ara. Mireia Nederman. Laura López. Marcela Ríos. Roser Tarragó. Clara Cambrai. Kiara Gibson. Ona Massaguer. Aina Bonamusa. Alba Bonamusa. Julia Nieto. Julia Soler. Julia Ávila. Arianna Gragnolati. Alkistis Benekou. I no ens oblidem, evidentment, de l'equip tècnic, l'entrenador Florin Bonca. El segon entrenador, el Pau Cardenal. La delegada, la Núria Álvarez.
i el quiromassagista, el Carles Roy. I ara, doncs, és quan es trenca el protocol i demanem a alguna de les interessades si s'atreveix, home, si han guanyat títols, Copa de la Reina i Copa Alent, jo crec que s'atreviran a dir alguna cosa aquí, no? Per tant, les heu d'animar perquè una mica callades sí són, eh? Qui vol parlar? Teniu el micro a la vostra disposició, eh? No em crec que li tinguin por més al micro que les jugadores gregues o les russes. Moltíssimes gràcies a tothom i no volem que acabi aquí. S'ha d'acabar amb un no n'hi ha prou i un bequetero com Déu mana. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze, 3 i a tota la ciutat i els nens petits que seguiu treballant i un dia també ho aconseguireu. Campeones, campeones, ole, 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 campeones, campeones. Cardenal, cardenal, ando vinas cervecero. Hola, jo que he estat molts anys i seguiré estant molts anys en aquesta mateixa plaça durant el mes de juliol, només us vull dir que això és molt gros i recordeu sempre, el Maresme és lliure i tropical.
Bona tarda. Muchas gracias a todos y bueno, esto es parte, en parte vuestro, por todo el apoyo que nos habéis dado. Gloria a las santas. Bueno, moltes gràcies a tots per venir i visca Mataró. Bueno, jo crec que podem cantar totes la cançó de cadascuna, que cadascuna té alguna, així que comencem, així que m'ajudeu, sisplau. Sí, Neder, la Neder és l'especialista. Jo crec que podem cantar a la una i ja està, no? No. Dos, tres. Mi leona! Mi leona! Ja està, ja està. Bona tarda. Tenim cançons per totes, però hi ha algunes que són més hits que altres. Llavors, us presentem el top 3. La primera és per en Florín. Samina, mina, vale, maca, maca, floro. Samina, mina, negro, vamos. This is Florin style. Vale. A la Laura li agrada molt la cançó que li van preparar i ara entendreu per què. Va, Laura López triunfa. Tenim una boia que és incansable i la cançó que li vam fer també ho demostra. The Greek is on fire! Follow the leader, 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 follow the leader! I per acabar, ja per acabar, la d'en Pau Cardenal us la repetim i esperem que entengueu bé el que cantem. Cardenal, Un moment, que vull dir una cosa només. Després, Alba, vine. Cada vegada m'estic plantejant més empadronar-me a Mataró perquè això no hi és a tot arreu, eh? Gràcies. Gràcies a tothom per estar aquí, sobretot a les peques i als peques.
Bueno, moltes gràcies a les peques, sobretot de l'equip, com la Nieto i la Soler, que no estan aquí. I la Ávila. I l'Ávila. I, bueno, visca Mataró. I... Sí, actituds, ja ho han dit totes, que són de tothom, i moltes gràcies. Parlo una mica de català i moltes gràcies a tothom. Una, dos, tres. I, inda, independència! I, inda, independència! La Marcela volia cantar això a la cerimònia de medalles de la Copa de la Reina i, bueno, la vam haver d'estenir. Calimera. Me voy a hablar en inglés. I want to say one thing, that I'm very happy we beat we took Clan Trophy, but I'm even happier we beat a Greek team. Només una cosa. Els contrincants que juguen contra aquestes noies, us puc assegurar que tots són unes cracs, no saben que és molt difícil guanyar a un equip que no es rendeix mai. Glòria a les sirenes! Bueno, crec que acabarem aquí, que volem anar a entrenar. I per acabar, campeones, campeones, oe, oe, moltes gràcies. Gràcies a l'equip, a la Sirena Mataró. Gràcies també a tots els que heu estat aquí fent aquest dia tan memorable. Aquesta recepció pels títols aconseguits per la Copa de la Reina, per la Copa de la Reina, i esperem retrobar-nos l'any que ve, perquè la gent de Mataró ens acostumem ràpidament a aquestes coses i per què no, igual l'any que ve celebrem la Lliga i tot. Gràcies, fins l'any que ve, adéu-siau. Fins aquí aquest acte de recepció i de sortida al balcó amb la Copa de la Reina, la Copa Alent, com hem pogut veure durant aquests minuts.
amb la gent que s'ha plegat per poder presenciar aquest moment que, com dèiem al principi d'aquesta connexió, passarà als anals de la història de l'esport mataroní. Per segona vegada s'ha obert el balcó per rebre a un equip campió de Copa de la Reina, i en aquest cas també campiones de la Copa Lent, un altre títol europeu que ha sortit al balcó de l'Ajuntament de Mataró. Bona tarda.